Bernat té una malaltia considerada rara i minoritària i comporta transfusions de sang. Hem volgut venir aquí posar cares a tots aquests donants que cada 2 o 3 setmanes salven la vida del meu fill, i en Bernat ja ha vist com una noia estava donant sang i li hem donat les gràcies. Jo tinc una malaltia crònica. Des que vaig néixer, des dels 9 mesos m'estan posant transfusions de sang, per tant dec portar més de 1.000, una cosa així, 1.000 donants, 1.000 persones que han anat a donar sang perquè jo pugui continuar vivint. Tuve a mi nena, en el parto se complicó la cosa, perdí bastante sangre, entonces necesité transfusión. Y de allí pues salí pensando que tenía que donar, que pensé que qué pasaría si no hubiese tenido sangre para mí, ¿no? Que si no pudiese haber visto crecer a mi niña. A tot Catalunya necessitem 1.000 donacions diàries. En aquests moments tenim unes reserves bastant correctes, però a partir del moment que comencin les grips i els refredats, que avui ha començat el fred, ens baixaran molt. És un esforç minso i el que aporta és suficientment gran com perquè valgui la pena. A raíz de un fallecimiento de mi hermano, pues te das cuenta que se necesita sangre y hay que hacerlo. Me transfundieron y no sé a qué le debo la vida, pero les doy las gracias, es lo único que se puede decir.